A Skeindor hem creat Global Lift Progeny, el primer tractament de cosmètica científica que remodela el rostre globalment, perquè millora les funcions de la cèl·lula que proporcionen gruix i fermesa als teixits, proporcionant-los un aspecte de pell més jove. Actualment, els productes de l'empresa terrassenca Skeindor es distribueixen en més de 40 països dels 5 continents.